Els itineraris per als Terres de Cruïlla s'inicien este dissabte, dia 18 de juny, i enguany en una comarca on encara no s'havia arribat, que és la Ribera d'Ebre, en concret a Rasquera, per a visitar el que són les ermites de la Vall de Cardó. Per a parlar-ne tenim a Pep Badia, que és professor del Camp d'Aprenentatge del Delta de l'Ebre. Benvingut. Bueno, la primera pregunta seria com és que bueno, anem una miqueta tan lluny del nostre àmbit habitual a Rasquera, esta vegada? Bé, a veure, aquest any passat vam començar la nostra col·laboració al Camp d'Aprenentatge en Terres de Cruïlla, vam voler començar per casa i vam fer un itinerari pel Delta de l'Ebre i enguany se mos va ocórrer perquè dins del nostre calendari d'activitats habituals que tenim amb alumnes, una de les sortides que fem és precisament a Cardó. I és un lloc doncs, bueno, que té una significació especial, té una història pròpia i vam pensar que seria un lloc adient per aportar a la gent de Terres de Cruïlla per això, perquè a part diguéssim dels al·licients paisatgístics i excursionistes que pot tindre aquella zona, a part doncs, també és una zona carregada d'història i d'anècdotes. Si parlaves d'això, no, de la història. Podríem fer 5 cèntims de la història de la Vall de Cardó. Després, sí, si vols, després més avant ja ens entraríem en el balneari, però és el que és la vall, el que recorrerem, una mica, quina la història. La història de la Vall de Cardó és una història una miqueta curiosa, perquè ens hem de remuntar cap allà l'any 1600, que un monjo carmelità va voler establir allí un monestir. I va fer. Llavors, quan, en aquesta època estem parlant d'una vall completament tancada, en uns accessos molt difícils, només se podia accedir per camins, diguéssim, per al bestiar, i bé, van considerar que allò era un lloc idoni per a fer un monestir i envoltar-lo d'una sèrie d'ermites, fins a 14 ermites diferents, que també és curiós el tema de les ermites, perquè sembla ser que doncs, gent burgesos o gent adinerada de Tortosa i dels voltants el que feien era, d'alguna manera, pagar els costos de la construcció de l'ermita i tindre allí permanentment, tindre un ermità que era l'encarregat doncs, de vetllar per les ànimes d'aquella gent, no? És curiós. I llavors, doncs, bueno, va haver tota una època llarga de monestir en les ermites i tal, i després allò es va reconvertir, més o menys va coincidir en la guerra al francès, me sembla, que van entrar els Micalets, la desamortització posteriorment, van fer fora els monjos d'allí de la Vall de Cardó i van construir un balneari. El balneari me penso que data del 1866 i a partir de llavors, d'aleshores, doncs va ser balneari doncs això, per a la gent, per anar a descansar, canvi d'aigües que diuen i tot això. I sembla ser per fotos, canvis antigues i tal, que corren, que era un balneari doncs, molt important i molt... era un lloc especial, era un lloc especial. Sí, l'aigua, no, també ha sigut molt important, no? Exacte, es veu que algun metge va veure que aquelles aigües tenien algunes propietats específiques molt molt adequades per a fer algun tipus de tractament i a partir d'aquí se va convertir en balneari. Posteriorment, durant la guerra, va ser un hospital dels republicans. Després de la guerra va retomar, diguéssim, el tema del balneari, me sembla que va ser el 67, van tancar definitivament el balneari i ja se va tancar totes aquelles instal·lacions i van obrir la planta embotelladora. L'aigua de Cardó famosa. L'aigua de Cardó famosa la van obrir, doncs, suposo que devia ser a partir del 1970 o així, i va estar pràcticament està a finals del segle passat, va estar en marxa, ara també ja està completament tancada. Sí, a més el balneari està en molt males condicions, no, actualment. Sí, sí. Vau una mica estudiar la possibilitat d'anar-hi, però... Ho vam desestimar, no? Perquè és que diguéssim, l'estat en què es troba avui en dia, precisament l'altre dia vam estar fent una visita per veure com estava tot i vam veure que ara ja es troba en un moment que està a punt de caure tots els sostres, està molt malament. I llavors se desaconsella evidentment la visita allà. És una llàstima, no?, que un edifici carregat de tanta història pues, estigui en aquestes condicions. Déu-n'hi-do. De fet, se veu que la planta embotelladora d'alguna manera pertanyia al grup este de Pascual i em sembla que van fer alguns passos per reconvertir allò, tornar-ho a convertir en balneari, però tot just van agafar el tema de la crisi i allò es va quedar parat completament i ara, de fet, si vas allí, està tot envoltat de valles, no es pot accedir.
però està tot completament parat i dubto, tal com està avui en dia tot, dubto que ho reprenguin, però sí, és cert. És una llàstima, no? És una llàstima l'administració, perquè... qui sigui, no? O les administracions, exacte, exacte. Fer algun conveni amb aquesta empresa seria, que ho té, seria un lloc, bueno, impressionant per a fer, encara que sigués algun altre tipus de no sé, d'equipament, potser més de cara a la gent, no sé, de dir, pues, no sé si un restaurant o un alberg o un refugi de muntanya, no sé, si podria fer algun tipus. Bueno, si entrem una mica en la visita, no podem entrar a Cardó, al balneari, però sí que veurem les ermites que queden, unes quantes, no? Quantes n'hi queden en peu ara? Déu-n'hi-do. A veure, en peu, potser n'hi ha un parell o tres que encara estan pràcticament tal qual, però la resta estan ja també molt tombades, ja, pues, a veure, el pas dels anys ha anat degradant tot l'espai aquell, però bueno, és curiós fer la visita a totes les ermites, i darrerament, em sembla que des de l'Ajuntament de Rasquera, s'han fet moltes actuacions de cara a mantenir allò, com a mínim les senderes i tot això, mantenir-ho molt bé, i la veritat és que han fet un treball molt digne, i ara et pots passejar pràcticament per totes les ermites. N'hi ha 3 o 4 que tenen l'accés una miqueta més complicat, però pràcticament de les 14 ermites ne visitarem ben bé, ne podem visitar fins a 11. Uns ermites en un itinerari més o menys circular, que combinarà, pues, una miqueta això, la visita a les diferents ermites, i també farem la visita a diferents fonts i a diferents llocs, diguéssim, emblemàtics de la Serra de Cardó. Bueno, algunes de les més destacades són la de l'Àngel, no? La Sant Cireu, sí, que són una mica les més emblemàtiques, molt podríem dir. Bé. La de l'Àngel, concretament, se troba situada al Camí dels Frares, que diuen que era un dels camins per on accedien a la Vall de Cardó abans de que es construïgués. Després, abans comentava que la Vall de Cardó és una vall molt, molt tancada, i quan van fer, a partir de que van fer, diguéssim, el balneari i posteriorment la planta embotelladora, van obrir com una mena de túnel, i va ser quan la gent en general va començar a descobrir la Vall de Cardó, perquè llavors l'accés era més fàcil. Però un dels camins que portaven a la... aquí, al balneari, era precisament el Camí dels Frares, que ve des de la part, diguéssim, de Rasquera, de Rasquera i del Perelló. Sí. El que farem serà que accedirem per aquest camí i trobarem una d'aquestes ermites, precisament la de l'Àngel, que era, com aquell que diu, l'ermita que feia de porta a tot el complex d'ermites i del monestir, per dir-ho així. Un altre lloc per on se passa és la Roca Foradada, no? Molt bé. Jo aconsello, la Roca Forada és espectacular, perquè és una roca, un forat, un pany de roca increïble, un forat molt xulo, però el que sí que és realment impressionant, que jo no ho coneixia, ho vaig conèixer ara fa poc, és la Cova Lluminosa. La Cova Lluminosa és preciosa, és un forat, de fet, que hi ha a la roca, i llavors està aprofitat, se veu com antigament la gent se ho van treballar, i fet en pedra en sec, per dins d'aquest forat, hi ha tota una sèrie, tota una ziga-zaga, per a poder accedir, era un dels camins d'accés. És un accés. És un accés. Exactament. Era un dels camins d'accés, és espectacular. Bueno, ens centrem, el lloc de sortida serà Rasquera, que la gent se situa, vull dir, tot i que el canvi d'aprenentatge esteu a la Ràpita, l'itinerari comença a Rasquera, no? A les 8 i mitja del matí. Allí serà el punt de trobada, per a la gent que no ho conegui molt, ens trobarem a les 8 i mitja. Situem-nos una mica a la gent de per aquí baix, o sigui, com arribar primer a Rasquera i després com arribar a la plaça La Font, que és el lloc de la cita. Anem a veure, per arribar a Rasquera, el més aconsellable és pujar per l'Eix de l'Ebre, tot i que si algú puja de la part de baix d'Amposta o de la Ràpita, també es pot pujar pel Perelló, per una carretera que puja cap a Rasquera. Però vamos, diguéssim, l'accés més normal seria pel costat de l'Ebre, l'Eix de l'Ebre, amunt, passem Benifallet, i una vegada puges tota una sèrie de costes, dalt de tot pràcticament ja tens el desviament per accedir a Rasquera, i una vegada dins de Rasquera, dins de la població, arribes a una petita plaça que hi ha, està l'Ajuntament, i allí hi ha una font, nosaltres n'hi diem la plaça de la Font perquè hi ha una font característica molt gran, i allí seria, diguéssim, el punt de trobada. A partir d'este punt agafarem una carretereta que hi ha, una carretera així de muntanya, estreteta, bastant espectacular també. I la dificultat, tot i que dius que tot és estereotal, és assequible a tothom? Sí, jo penso que sí, perquè és el que et comentava abans. La gent està del centre excursionista d'allà de Rasquera, han fet un treball fantàstic, i totes les senderes estan... A més, és un tipus de bosc, és un bosc mediterrani, molt d'alzinar,
i llavors, diguéssim, el sotabosc és molt agradable. No és allò ni pedregós, tot i que alguna, alguna escala de roca sempre et trobes entre la muntanya. Però bueno, és, ja et dic, és un camí, un sender molt, molt agradable. I llavors faríem això, pujarem fins al balneari, pujarem en cotxe, que des de Rasquera són uns 8 o 10 quilòmetres, deixarem els cotxes davant del mateix balneari, que allà hi ha una esplanada, i a partir d'allí començaríem l'itinerari, que serà aproximadament d'uns, posa-li uns 10 quilòmetres, no arriba. Tota la volta sencera, no hi ha un desnivell molt gran, com a molt una pujada de 150-200 metres, més les baixades i pues, una miqueta de pujar i baixar, que però vamos, és assequible pràcticament per a tothom. I la durada aproximada? La durada nosaltres calculem pues, sobre unes 3, comptant les parades i tal, unes 3-4 horetes. En principi, sobre la 1, 1:30, podem tornar als cotxes i llavors ja... I després hi ha la possibilitat, el que no està clar a hores d'ara, del dinar a Rasquera, no? Molt bé. Hi havia la possibilitat de fer un dinar a Rasquera així en plan de germanor, el que passa que per això vam demanar que la gent s'inscrigués, per veure si fèiem una miqueta de gent, diguéssim, si s'apuntava una colleta, i llavors a un, dels, a un alberg que hi ha a Rasquera, Can Manxol, mos haguéssim fet un dinar pues, així, una miqueta assequible per al grup i tal. El que passa que la gent, pues, uns, cada un té els seus mals de caps, i uns per aquí, els altres per allà, i al final la inscripció de moment és molt baixa, i per tant, el tema del dinar, o bé... Nosaltres aconsellem o bé que se'l porten de casa, donat que hi ha tan poca gent interessada en dinar, o bé, no ho sé, que es busquem, llavors cada un ens buscarem la vida per allí, pels diferents poblets de per allí, a veure si trobem algun restauranet o alguna coseta. Bueno, doncs que sapigueu que si hi ha algú, no, que, o algun grup, sobretot, perquè això, bé, siguin els que ens salvarien una mica, pues que se poden adreçar al correu electrònic vostre del camp d'aprenentatge CDA, guió normal, diguem-hi, delta@xtec.cat. Este seria el correu d'inscripció. Bueno, ja per acabar, ja és el segon any, dieu, que participeu a Terres de Cruïlla. Una mica com sempre, conclusió, com trobeu aquestes iniciatives? Ara que ja esteu més ficats dins del que és aquest món dels itineres per les Terres de Cruïlla. Bueno, la valoració que en fem, ja ho vam dir l'any passat també, per a nosaltres és una iniciativa molt bona, el fet de poder conjuminar d'alguna manera el que és, com aquell que diu, l'excursionisme en la història i una miqueta pues, això, donar a conèixer llocs de les nostres terres, de les Terres de l'Ebre, que d'alguna manera són molt desconegudes, inclús per a la gent d'aquí, i el fet de poder anar en aquesta associació de gent t'obri moltes portes i et dona accés a molts de llocs que, bueno, que jo penso que val molt la pena. I també de la part del Maestrat. Exacte, sí, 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 sí. Sí, sí. Bueno, pues Pep Badia, professor d'aprenentatge del Delta de l'Ebre, gràcies per estar aquí avui amb nosaltres, i els que ens estan veient i escoltant, pues que recorden que la cita és el dia 18, que és este dissabte, 18 de juny, a les 8:30 del matí a la plaça de la Font de Rasquera, per a conèixer les ermites de la Vall de Cardó, primer itinerari per les Terres de Cruïlla d'enguany.